Informació. Hola, bona tarda, sigueu benvinguts al repàs del Solsona d'aquesta setmana, 955, Solsona 955. Bé, aquesta setmana passada l'Ajuntament de Solsona va aprovar els pressupostos amb 8,5 milions de pessetes, dels quals per l'any que ve, el 2016, 475.000 euros estaran destinats a inversió. Què més tenim? Un reportatge ampli amb totes les fotografies dels protagonistes de cap a finals d'any, el que és sempre la 15a ja nit de l'esport dels solsoners. Es van premiar a 16 esportistes i es van premiar a 5 equips federats. El Club de Futbol Solsona menció especial, Premi Popular per la Lliga de Comarcal de Futbol Sala. Bé, mireu el Solsona, hi ha tots els premiats, tots el recull de gent que han destacat en el món de l'esport. I aquesta setmana també és molt interessant, així com fa dies traiem l'origen del topònim Solsona, aquesta setmana el Jaume Adam, de l'Associació Cultural de la Vall de l'Hort, ens explica d'on ve el topònim l'Hort. Podria ser el huerto, en castellà, però hi ha altres explicacions. El Jaume ens fa tota una dissertació bastant interessant d'on surt la mola de l'Hort, d'on surt el nom de la Vall de l'Hort. Repasseu el Solsona, us agradarà. A reveure. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.